Avui és la inauguració no només d'un parc, sinó la finalització d'un somni de moltes generacions de terrassencs i terrassenques. Ja a principis del segle passat, a principis del segle XX, algú va dissenyar en aquesta zona de la ciutat un gran parc que l'atravessés de dalt a baix. I aquest parc ha tingut moltes amenaces al llarg del segle XX. I ara no ens en recordem, però hi havia algú que volia que es convertís en una autopista, hi havia algú que volia que això es convertís en terrenys edificables, i moltes generacions de terrassencs i terrassenques van protegir aquest espai de la ciutat de Terrassa perquè fos en el futur un parc. I amigues i amics, aquest futur, aquest dia, avui ha arribat. Estem inaugurant aquesta gran extensió de parc, s'han plantat més de 400 arbres, s'han plantat milers i milers d'arbustos, i aquest ha de ser un espai de convivència, ha de ser un espai de relació, ha de ser un espai també de comunicació, de cultura, com tenim més amunt el Pícnic Jazz, que us convido també que hi assistiu, allà a l'altra banda del parc, al nord del parc, que és un parc que hi cabrien 54 camps de futbol aquí dins, que són molts camps de futbol, i que per tant doncs, del que es tracta és de que l'aprofitem, del que es tracta és de que el gaudim, del que es tracta és de que aquest parc no sigui només el gran parc central de la ciutat de Terrassa, sinó que sigui sobretot el gran parc central dels terrassencs i les terrassenques, perquè aquest parc és de tothom, és vostre. Moltes gràcies i que el disfrutem. Gràcies. Què suposa per Jordi Chueca com a gerent del Parc de Vallparadís a la finalització i la inauguració d'avui del parc? A tots els ciutadans de Terrassa ens suposa una il·lusió acabar un parc d'aquesta envergadura, un dels més llargs de Catalunya, un dels més grossos. Però ja dic que és un gaudi de tot el poble de la ciutat, no és un gaudi d'una persona concreta, perquè hi ha molta gent que ha treballat i molta gent que ho farà servir. Doncs, primer de tot, és una satisfacció des d'inaugurar aquesta part nova del Parc de Vallparadís, que aquest tram uneix tant els barris de Can Palet de segle XX, però sobretot la transformació que s'ha fet cap a baix, amb tot el barri de Can Jofresa, que en aquest moment és un barri que està dintre del Parc de Vallparadís. Jo crec que és una millora importantíssima per la ciutat. L'èxit de públic es pot comprovar en aquests moments, per tant, és una satisfacció treballar per la ciutat i poder aconseguir doncs, projectes com aquests. Bueno, pues como dice Carlos, el Roba es lo único que ha cantado que hay una obra sin una obra de una gran envergadura, gracias a los fondos FEI, no se han podido hacer, si no hubiera sido, hubiera tardado más, gracias a los fondos Zapatero, pues tenemos un parque, que principalmente tenemos el 90, el Camp Palet, y Can Jofresa, que es sinceramente una maravilla, para que la gente pueda pasear, tenemos casi 3 metros, 3 kilómetros y medio de parque, y esta presión es la más ancha, la más amplia, para que la gente también pueda disfrutar también del paseo, que te gusta, las personas más pequeñas.